Hilda. El tal que topa un amic que havíem estat junts i home, Joan, tu què fas? Dic, home, jo dono classes a un institut. Dic, classes? I classes de què? Dic, home, classes de dibuix. Què vol dir? De què? Dic, oh, i això? Dic, home, és que el que vam estudiar a Barcelona, això de Belles Arts, serveix per anar a classes de dibuix. Dic, jo no ho sabia, jo. Havia fet esqueler i no sabia ni per què servia. Jo, com que la meva idea era que jo de ser pintor, a mi tot l'altre no m'interessava. Total que me'n vaig a cercar feina i a Mallorca no va ser possible trobar res. I me'n torno a Barcelona i allà en una setmana vaig trobar 3 instituts. Total que vaig passar un any donant classes allà i coneguent el que era la pedagogia i em vaig iniciar en aquest camí, no? Total que vaig dir, no, això sí, he de seguir per aquí, m'he de fer funcionari. Vaig presentar les oposicions, les primeres que hi havia, l'estiu, i vaig treure el número 4 d'Espanya, vaig poder triar Barcelona i em vaig quedar a l'Institut de Milà i Fontanals, que també vaig estar bastant d'anys, de 10 o 12 anys a Milà i Fontanals. I tota aquesta època va ser molt interessant perquè vaig coincidir amb Milà i Fontanals amb les mostres sagrades d'aquella època de Barcelona, que eren els catedràtics, aquests sagrats que tenien tots els llibres de festa, eren els catedràtics més prestigi que hi havia a Barcelona i gent d'un nivell extraordinari que també em vaig integrar perfectament allà dins i a més el que era antes d'estudi de batxillerat era el que ara, vull dir que vaig disfrutar. Ja tantes operacions i tal, estant de Milà i Fontanals, vaig continuar l'ensenyança uns 22 anys. He estat en l'ensenyança en actiu, 22 anys. I clar, doncs, m'ha ajudat molt per la meva formació, perquè clar, tu anaves a l'escola i pintaves i tal, però una cosa és pintar per tu i fer les coses més intuïtives, i l'altra arribar a una persona que no sap res i li explicar el que és un color, el que és la composició, el sentit que pot tenir aquella cosa i tal. Això te fa ordenar les idees i arribes a conclusions molt simples, però molt meditades, tant de color com de composició, com de tots els aspectes, no? I això crec que és el que ara la gent aprecia en el meu quadre, diu, bueno, aquests quadres tenen una bellesa, tenen un tal, tenen una simplicitat, bueno, una simplicitat madurada i pensada i tota amb una lògica. Bueno, mentre xerràvem, m'he donat compte de la meravella que és això, l'harmonia, aquest paisatge que us deia. Després, cada detall d'això, de paisatges. I ens pensa en paisatge, pensem en paisatges, fer una gran panoràmica. Ja estem aquí, ja estàvem mirant aquest verd, que hi ha aquí, aquestes cases, pedres, aquesta textura, el que es veu dins l'ombra, aquesta, que això en una foto no surt, l'ombra, aquests boiamarins que hi ha, les pedres, sols, són tot detall. Després passes en el sol i veus allà tants de colors, mira aquells escars, hasta els peixos que foren. És que això, aquest fragment, és tot un món. Tot aquest temps que vaig dedicar a l'ensenyança, vull dir, no només donava classes, sinó que també pintava. Va ser un moment que vaig canviar l'afecció del que jo volia ser, el tipus de pintura que havia de fer, no sé què jo mateix. I un moment, doncs, clar, es tractava d'oblidar tot el que havia après fent il·lustració, perquè te vas amanarant, fent, dibuixant,
coses de tal manera o d'altra, i també m'havia de despegar un poc dels coneixements que havia aquí a l'escola i de la meva pròpia personalitat. És quan comences a viatjar a París, comences a conèixer altres coses, i bueno, en aquell moment, per exemple, per dir alguna cosa, pues, venia just saber qui era en Picasso, i en moments d'escola no m'havien informat massa de l'avantguàrdia ni de les coses, no? M'he de pensar també que era l'època del franquisme, en què Espanya estava molt tancada, vull dir, tot estava amb moltes prevencions, i anaves a París i veies una altra història, veies aquí les antològiques que se feien en el museu, veies una sèrie de coses que venies amb unes ganes de fer, perquè, clar, necessitaves, estaves tancat aquí. I, bueno, i comences a saber el que és l'extracció, comences a detectar el que és el surrealisme, i jo per ventura, perquè la meva formació meditant és que era una formació humanística, de preocupar-me per la transcendència de les coses, de la religió, de la transcendència del ser, de més enllà i les coses, doncs me veig abocat a fer uns temes més props a la cosa, diguem, surrealisme sí, però també un poc, diguem, metafísica, no? Un poc cercar més enllà, les coses, cercar un simbolisme, i jo pas una temporada fent coses d'aquest tipus, no? Papers humits, cartes de llà, horitzons d'argent, pàgines d'espera, teles enfilades en el costat fosc del cor. Bueno, una de les coses també que darrerament m'he plantejat en el paisatge és el fet de pintar paisatge a Mallorca tot l'any. És a dir, que antes venia a pintar en l'estiu i anava aquí a la Figuera, anava aquí a la zona i pintava marines i barques. Ara, el fet d'estar quasi tot l'any a Mallorca, pues, pintes amb els florits, pintes a primavera, pintes tardor, faig molt més... vaig aixecar més una gamma més ampla de colors i de maneres d'entendre l'assumpte, no? Ara, pues, me diverteix, trobo-me, per exemple, amb tota una gamma de roses i empastes i tal, una extracció, un divertiment de muntats ametllers, i després, a continuació, dones compte i vaig a primavera, i passes a fer tot aquell vers i totes aquelles flors, d'aquelles històries, i te'n vas aquí a uns altres indrets, uns altres llums, una altra història. El dia també és més curt, la llum és diferent, i clar, t'obligues a plantejar coses, no? Cercar nous temes, nous formats per als quadres, i tot això, vulguis que no, dones compte quan t'arriba l'estiu, ja veus les marines d'una altra manera, perquè ja tens una experiència, has evolucionat, perquè la mateixa feina t'ha fet evolucionar, no? I totes aquestes coses te sorprenen, perquè jo tinc a vegades curiositat de veure'm pintar, no? I llavors me faig gravar quan jo estic pintant i jo mateix m'analitzo quan jo faig la feina. I quedo sorprès de veure com resolc els temes, no? I també analitzo aquests lapsos morts de temps que hi ha entre pinzellada i pinzellada, que jo penso i és conscient que a vegades has perdut una mica el conill, que estàs distret, que no has sabut captar l'extensió, i quan és capaç de començar un quadre del començament al final, sense perdre l'extensió, mantenint aquella tensió que has de tenir per fer aquell quadre, és quan surt una peça. És dir, que és molt difícil dir, bueno, això respon a una intencionalitat. A vegades la intencionalitat està més en la deixa la lliure, i és quan te sorprens i quan surten les coses realment interessants. És dir, que no sempre està en aplicar uns coneixements que tens. Jo, per exemple, ara puc dir que estic en una fase que els coneixements no m'interessen, però si no els tingués sí que els hauria de cercar. M'interessa perquè els puc oblidar. És dir, els tenc dins el meu subconscient i els emplei de la manera que són necessaris.